Hola, sóc la Sara Ubadi, tinc 26 anys, vaig acabar el Tapiró el 2014, fa 8 anys que vaig acabar el meu batxillerat científic, després vaig anar a l'Escola d'Art de Reus, on vaig fer arquitectura efímera i disseny d'interiors, les dues coses a la vegada. Ho vaig fer durant 3 anys, vaig acabar el 2017, a la vegada que vaig començar a l'Escola Tècnica Superior de Reus, on estic fent arquitectura, estic ja en el meu 5è any i actualment estic a París fent un màster, a la vegada que estic fent pràctiques i ja estic acabant de complementar una mica la carrera i això seria tot el que vaig estudiar des que vaig acabar del Tapiró. I espero que aquest vídeo serveixi per animar-vos i dir-vos que si us proposeu alguna cosa i ho treballeu, ho acabareu aconseguint.